Els transports. El cotxe. La moto. L'autobús. El camió. La bicicleta. El tren. El metro. L'avió. El vaixell. L'helicòpter. El patinet. La moto, la bicicleta, el cotxe, el patinet o el tren són vehicles. On agafo cada vehicle? Agafo el cotxe al garatge. Agafo la moto al pàrquing. Agafo l'autobús a la parada. Agafo el tren a l'estació. Agafo l'avió a l'aeroport. Agafo el vaixell al port.